dissabte va ser pues, una miqueta més mogut, perquè venen de diferents entitats a actuar, com nosaltres quan ens ho demanen anem a altres llocs, i ahir va haver-hi l'orquestra, o sigui que de fet ahir la festa grossa. Zumba es una mezcla de fitness y ritmos latinos, que lo que nos permite es acelerar las palpitaciones y quemar calorías. Realmente el Zumba está hecho para todo tipo de personas de cualquier edad, porque lo que hacemos es como especie de una fiesta. Molt bé, molt bé, molt bé. Cada any tenim més gent i la gent s'ho passa molt bé i disfruta molt, i tothom diu que les festes d'Albarrosa són fabuloses.